Bona tarda a tots i benvinguts. Avui ja ho sabeu que anem a contar una història que em penso que us agradarà molt. És la història del Joan. El Joan era un nen una miqueta més grandet que d'altres. Aquell dia, per en Joan, havia estat com tants altres. Havia sigut un dia d'escola ple d'exercicis, fitxes, lliçons i fins i tot exàmens. Però ara ja era l'hora d'anar al llit com cada nit. I després d'apagar el llum, els seus ulls ja no podien resistir el pes de la son. I lentament la son s'anava apoderant d'ell i es va dormir plàcidament. Però el que no sabia era que aquella nit no seria com les altres. Tot era fosc i ple de silenci. I com tantes vegades enmig de la nit, tot ensopit, en Joan va fer un tomb a l'altra part del llit per continuar dormint. De sobte, i quan la seva galta s'acotonava i es fonia amb el coixí, li sembla sentir un sorollet molt suau a la voreta del llit. La foscor de l'habitació no li deixava veure què era aquell petit soroll. Es va incorporar obrint els ulls de mica en mica i pam, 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 va ficar la mà baix al coixí. Allí sempre hi tenia una llanterna petita que de vegades la feia servir per llegir els còmics d'amagat, encara que sempre l'enxampava. Però ara, aquella llanterna petiteta l'ajudaria a descobrir què havia darrere aquest sorollet. I quina va ser la seva sorpresa quan davant d'ell, de peu, amb les manetes creuades i mirant-lo fixament, hi havia un petit ratolinet amb un somriure d'orella a orella. Ai! Va exclamar Joan, quasi sense veure-hi. Cosa que el ratolí pareixia divertir-li molt. Però quan va començar a parlar-li, cridant-lo pel seu nom, en Joan no s'ho podia fer. Va fregar-se els ulls pensant, estaré somiant. Però no, el ratolí immòbil era allí amb el seu somriure. No sóc un somni, no, sóc real, va dir el ratolinet. I continuaria, et conec molt bé, és que eres petit. I va continuar explicant. Tu m'has esperat moltes nits i jo sempre he vingut per recollir les teves dentetes que em deixaves baix al coixí. A canvi, jo et deixava llaminadures o petits regals. Això en Joan el deixa impactat. Un ratolí parlant! No podia ser veritat, això. Però en Joan, en uns ulls complats, però complats, eh? Escoltava el ratolinet quan va seguir dient. Ara ja no em crides. T'has fet gran i ja no et cauen les dentetes. Per això, aprofitant que he anat a recollir una denteta a la casa del costat, he vingut a dir-te que siguis un bon nom. Llavors, en Joan ja tot emocionat va dir, esclar, ets el ratolí Pérez. Tot atabalat, va pensar totes les preguntes que li volia fer des que era petit. Però la més important per en Joan era aquesta. I tan petit com ets, com tu fas per si hi ha tants llocs a la vegada? Ell li contestava, no t'han dit que sóc màgic. A més, tinc l'ajuda de les fades i els follets del bosc. Ells són en los que la seva màgia converteixen les dentetes en perles, que després canvien per regals per als nens. Em passo la nit anant d'un extrem a l'altre, mentre els nens dormen, i els deixo regals. I el ratolí va seguir explicant-me en Joan.
encara que no tots somien amb les mateixes coses. A països pobres i llunyans, se conformen amb un llapis, un llibre o un quadern per pintar, o fins i tot alguna cosa per menjar. I els fa contents. Això ja els fa contents. Els països d'aquí, quasi tots em demanen màquines per jugar, nines i tota mena de joguines, però jo sempre els deixo el que més els convé. En Joan l'escoltava atentament i va continuar explicant-li: rodolant per aquest món he vist com viuen molts nens, uns amb misèria, gana i pobresa, d'altres amb malalties i patiments, i d'altres com ara tu, amb salut, menjar, joguines i moltes coses per ser feliç. Com pots veure, Joan, li va dir la Dolinet, hi ha nens de tota mena. I jo sempre vaig per recollir les seves dentetes. I quan es fan grans, com ara tu, vaig per dir-los adeu per sempre. El ratolí, després d'un gran sospir, mirant en Joan i preguntar: ara entens per què he vingut? I dient això, es va seure damunt la mà d'en Joan. Ell li va passar la punteta del dit per damunt d'aquelles orelletes petitetes. El ratolí va somriure i li digué: bé, demà creuràs que tot això ha sigut un somni, els hi passa a molts de nens. Però tu, després de parlar amb mi, pots dir a tots els nens que jo sempre hi seré per recollir les seves dentetes i deixar-los regals. I que s'han de portar bé a casa i a l'escola. I fent un bo, va desaparèixer, deixant una estela lluenta darrere d'ell. En Joan es va quedar tan bocabadat que no va poder agafar el son en molta estona. Però es va adonar que aquella visita li havia fet veure que era un nen afortunat per tot el que tenia. I aquí se'ns acaba la història del ratolí Pérez i d'en Joan, que ha volgut que us la conte perquè a vosaltres també us passarà quan sigueu grans. I catacric, catacrac, ja s'ha acabat. Jo us volia dir que aquest conte lo va escriure un nen des de col·legi, perquè vol contes a d'altres, de primer d'ESO. Este nen l'any passat va guanyar els Jocs Florals d'aquí de la província de Tarragona i és fan. I ara, per a que deixéssim la denteta, no baix del coixí perquè sempre mos se perd i a vegades los ratolinets li costa molt trobar-la baix del coixí, farem esta manualitat que porta una butxaqueta i aquí se posa la denteta. És el ratolinet i aquí es posa la denteta. El ratolinet a la darrera d'aquí, perquè per baix del coixí de gana no se perd. Anem allà.